L'empresa Fomento de Construcciones y Contratas, que és l'empresa amb la que l'Ajuntament de Mataró té la concessió per a la recollida de les escombraries i neteja viària, va presentar a l'Ajuntament de Mataró una reclamació de 2 milions d'euros al·legant que aquest contracte que havien subscrit amb l'Ajuntament de Mataró l'any 2007 els hi havia produït des d'aquell moment fins ara un desequilibri econòmic financer en el contracte d'aquest import. Vista aquesta reclamació, vàrem estudiar des del servei de compres i des de secretaria i també des dels serveis tècnics aquesta petició que feia l'empresa, resultant que el motiu que al·legaven que havia produït aquest desequilibri era que en l'any 2008 s'havia produït un increment de costos salarials que no havia quedat reflexat en cap modificació de contracte i que per tant no podien continuar mantinguent aquest desequilibri dient que en cas que no sigués reconeguda aquesta compensació econòmica es veurien obligats a prendre mesures en quant als salaris dels seus treballadors i això evidentment provocava una situació de conflicte que enteníem que la ciutat de Mataró, els ciutadans de Mataró no es podien permetre. Feta la corresponent negociació i els estudis tècnics i jurídics d'aquesta reclamació, finalment es va entendre per aquest Ajuntament, i aquesta és la proposta que portem avui a aprovar en el ple, que aquest desequilibri que des de l'any 2008 i fins a l'any 2014, que és quan s'acaba la concessió, es va valorar que era de l'ordre de 2.800.000 euros aproximadament, superava la clàusula de risc i ventura que pròpiament el contracte preveu i que per tant en cas que hi hagin pèrdues l'empresa les ha de suportar, però sempre dins d'un límit. Aquest desequilibri entenem que superava aquesta clàusula de risc i ventura per diversos motius, entre d'altres també perquè aquest contracte que es va, com he dit abans, fer l'any 2007, des d'aleshores ençà s'ha reduït any a any l'aportació municipal gairebé amb un 20%, enteníem que hi havia motius suficients per estimar que certament s'havia produït un desequilibri que no tot l'havia de suportar l'Ajuntament, evidentment, perquè per això el contracte era de risc i ventura, però que podíem justificar el pagament d'uns 800.000 euros, en concret tenen les dades exactes en la proposta que s'ha presentat, per poder ressarcir d'aquest desequilibri. Aquest pagament el vam estipular, el vam acordar amb l'empresa amb unes condicions que eren les següents. Es pagaria a final de la concessió amb un destí finalista que era mantenir les condicions de sou dels treballadors de l'empresa d'ara fins a final del contracte, és a dir, a juny del 2014, i que aquesta obligació econòmica no naixeria fins al final del contracte, per tant no es podria facturar fins al final del contracte, i amb aquesta finalitat, poder garantir que els treballadors de l'empresa que ens estan fent a Mataró la recollida i la neteja viària puguin mantenir les condicions salarials que tenen a dia d'avui. Per altra banda, també l'empresa va presentar una reclamació en la qual, segons el plec de condicions del contracte, hi tenen dret, que és que se'ls aboni el 30% del benefici industrial que l'Ajuntament els hi reté també cada any, i que ho poden demanar-ho, segons el mateix plec del contracte, en el cas que acreditin que s'estan complint unes condicions i uns estàndards de recollida i de neteja que el mateix plec preveu. Feta aquesta reclamació també per part de l'empresa, els serveis tècnics d'aquest Ajuntament van valorar amb els estudis que tenien tant per part de la Diputació com pels propis estudis tècnics del mateix servei que es complien aquests estàndards que preveia el plec de condicions i que per tant l'empresa tenia dret a poder cobrar aquests imports que en concret, pel que fa a la retenció d'aquest 30%, eren de 273.000 euros, més l'1% sobre l'import facturat, que venien a ser, amb totes dues partides, un total de 500.000 euros, aproximadament. Aquestes dues quantitats, que també s'han certificat pels serveis tècnics, també poden ser reclamades, són reclamades per la concessionària i per tant hem d'aprovar el seu pagament i evidentment només fan referència
des de l'any 2009 al 2012, que és el període que ells han demanat, sense que es pugui, que en tot cas queden lliures per reclamar el 2013 i el 2014, que ho preveu el contracte, i sempre i quan es compleixin aquestes condicions d'estàndards que el mateix contracte preveu. Aquests, doncs, són una mica els acords que portem a aprovació d'aquest ple, que són acordar el pagament de l'import total de 1.416.000 euros que es facturarà i abonarà a la finalització del contracte el juny del 2014, que l'adjudicatària no reclamarà cap altra quantitat en concepte de sobrecostos de mà d'obra fins al final del contracte, evidentment, perquè ja se'ls hi contempla, que en tot cas el 30% retingut del benefici industrial dels anys 2019 i 2012 queda també contemplat amb aquest pagament, i que amb aquest reconeixement renunciaran a la sol·licitud que van presentar el 7 de febrer del 2013 de la reclamació d'aquest desequilibri des de l'any 2008, que ells hi renunciarien. L'altre compromís és que Fomento es compromet a mantenir el salari actual dels treballadors fins a la finalització del termini de la concessió, i que en cas que es redueixi o s'ampliï el contracte en el període que resta fins a la seva finalització, els costos d'aquestes possibles modificacions es quantificaran a l'alça o a la baixa d'acord amb el cost real del personal existent a data juny del 2013, i que es facturaran i abonaran al final del contracte. Per tant, aquesta obligació naixerà en el moment en què finalitzi el contracte. I aquests són els acords que portem a la seva aprovació.